Nascut a Barcelona el 1923 i llicenciat en Filosofia i Lletres, la llarga i reconeguda trajectòria de Joan Ruiz i Calonge va estar sempre lligada a la filologia i la literatura catalanes, tant en les vessants d'estudiós, traductor i editor, com en la d'escriptor. Deixeble de Jordi Rubió i Balaguer, Ruiz i Calonge es va preocupar de seguida per la recerca i la defensa de la cultura dels Països Catalans. Va ser cap de redacció de l'editorial pedagògica Teide, impulsor de diverses revistes o autor, entre d'altres llibres, de la primera història de la literatura catalana, apareguda en català després de la Guerra Civil el 1954. Com a investigador va publicar diferents estudis. Un dels horitzons que va marcar la seva tasca va ser la renovació pedagògica amb la implicació en diverses instàncies de l'educació. Precisament, Joan Ruiz i Calonge va tenir l'ocasió d'aplicar aquests criteris a partir de 1980, quan els ajuntaments de la Vall d'Altenes van escollir-lo per encapçalar l'escola de segon ensenyament, avui Institut la Vall d'Altenes. Va ser amb una línia innovadora, basada en la tradició de l'escola catalana del primer terç del segle XX, és a dir, en la catalanitat, el respecte a la responsabilitat, l'esperit de treball i el gust per la feina ben feta. Les seves aportacions a Santa Eulàlia en l'àmbit cultural es concentren en la col·laboració des del primer número de la revista Ronçana, en la redacció de diversos textos editats als pobles de la Mancomunitat o en el llibre La Vall d'Altenes, natura, passat i present d'un racó del Vallès. Ruiz i Calonge també va formar part de la colla del Pam Tomàquet i fa gairebé 40 anys, el 1972, va participar en la primera i fins ara única volta en carro als Països Catalans. D'aquesta experiència, la que també va portar la seva fina ironia, en va escriure un llibre amb un altre històric de la colla, Jaume Ferriol, i amb l'historiador Jaume Dantí. Col·laborador de programes i reportatges de Canal 7, el desembre del 2008, l'Ajuntament va distingir-lo amb la Creu de Santa Eulàlia, poble on tenia una casa que primer va ser d'estiueig. Amic del també activista cultural Marcel Galobart, Joan Ruiz va morir el gener del 2010. Mesos després, el consistori va decidir que la nova biblioteca Casa de Cultura portaria el seu nom.